El nou espai de teatre i cinema de Vic, que abans havia estat el centre comunitari i el centre cívic del Remei, ara és la seu d'entitats com el Cineclub o Ventall Teatre. La masterclass de teatre musical que s'hi va organitzar el dissabte 6 de novembre es van omplint de gent fins a arribar a les 15 persones. Més coses del teatre musical, què pot ser? Impartida per Antoni Font, va constar d'una part teòrica en què es podien aprendre coses com ara els precedents del gènere, que són l'opereta i les revistes o folies, o bé l'ampli concepte de teatre musical, que es va definir com un show o un espectacle total. Diu això. Dius, molt bé, fantàstic. Leonard Bernstein... Després de la teoria i un petit descans, alguns dels assistents es van haver d'afrontar una cançó de teatre musical. Mentre em tingui a mi, res no haurà de teva, no res, mentre em tingui a mi. Hi ha tants diables amagats pels carrers. Encara no s'ha acabat, però de moment estarà molt bé això, no? Sembla... Me'n vaig aprenent, no? Estarem aprenent coses que no sabíem, o almenys no ens pensàvem. Com és que et vas decidir apuntar? No sé, sempre m'ha agradat molt Antoni Font com a professor, com a cantant i actor, i l'oportunitat aquesta que em va arribar un correu i vaig decidir apuntar-m'hi. Molt sintetitzat, però et dona una idea molt global del que és el teatre musical i... molt bé, m'agrada molt. Com és que has decidit apuntar-te? Bueno, perquè ja fa bastants anys que és una cosa que m'agrada molt, això del teatre musical. He fet música, he fet teatre per separat i amb Antoni vaig ajuntar les dues coses i mira, aquí estem. Bé, doncs molt bé, ho trobo molt interessant el fet que s'hagin dividit la classe en dues parts diferents, la part teòrica i la part pràctica. De moment ha sigut molt interessant perquè hi ha coses que no coneixia del teatre musical i avui, no sé, m'he apuntat noms de títols per anar mirant vídeos a casa i ho he trobat molt interessant. La primera classe magistral que va proposar Ventall Teatre es va fer el passat setembre i girava entorn del teatre d'improvisació. La va venir a impartir expressament des de València l'especialista Txema Palanca. Després d'aquesta sessió de teatre musical, s'ha previst fer-ne d'altres com ara una d'aspectes tècnics. Paral·lelament, l'espai de teatre i cinema continuarà projectant les pel·lícules del Cineclub Vic, la general dels dimarts, la Fric dels divendres i la infantil dels diumenges, i Ventall Teatre hi assajarà per la representació dels Pastorets al Teatre Atlàntida. Un projecte de ciutat al costat de les altres companyies teatrals i entitats biguetanes. Xavier Freixa, Aula 416,